Agripina va passar de ser la dona d'un emperador a la mare d'un altre. Quan els assassins se li acostaven, Agripina va ordenar simbòlicament als botxins que li clavessin la daga al ventre. Els va dir: claveu-me-la al ventre, que va dur Neró. Roma. Roma és sinònim d'ambició, de luxúria, d'assassinats. Coneixem, però, molt menys un altre dels seus aspectes, el poder d'una tecnologia inigualable, una de les pedres angulars en què es va basar l'imperi romà. Els romans, exactament igual que fem nosaltres, no construïen gaire monuments. El que feien era obres d'enginyeria pràctiques que els fossin útils per viure millor o per controlar més efectivament el territori. És ara, quan veiem algun edifici romà, que pensem que és un monument. El documental d'avui ens mostra, utilitzant les tècniques de la reconstrucció en 3D, com es construïen aquells monuments romans que avui en dia encara perduren. I ho fa no només explicant la tècnica de construcció, sinó el que potser és encara més important, el per què es van construir. Cal pensar que són l'enginyeria romana i la filosofia grega conjuntades les que van construir el pensament occidental, aquesta barreja entre esperit pràctic i reflexió que configura el nostre món. Entendrem la dificultat de fer un aqüeducte, però també com va transformar la vida de les ciutats. Descobrirem la increïble xarxa de vies que lligaven els dominis romans. Entendrem els amfiteatres i la seva crueltat sagnant. Avui a Cronos, la construcció de l'imperi romà. L'ambició, el desig de conquesta, la luxúria, l'assassinat i el poder d'una tecnologia inigualable. Són les pedres angulars en què es va basar l'imperi romà. Els empenyia una mena d'ego cultural col·lectiu. Els colossals projectes arquitectònics de Roma, estadis, palaus, vies, aqüeductes, es van estendre per 3 continents i van desencadenar la força i les promeses de la civilització més avançada del món. Aquelles estructures es van convertir en símbols de la idea de Roma. Els romans van dominar el paisatge amb gestes arquitectòniques impressionants. Però no van poder fer res per evitar la seva autodestrucció. La construcció d'un imperi, Roma. 15 de març de l'any 44 abans de Crist. L'home més poderós del món jau sense vida al terra del senat romà. Com a general, pràcticament va duplicar les dimensions de l'imperi romà. Com a polític, va idear un ascens sensacional al poder. Però ara, aquest guerrer castigat per la guerra ha estat assassinat a Roma, i per romans. Es deia Gai Juli Cèsar. Amb el seu ascens al poder, Cèsar buscava la millor posició a l'estat romà. Aparentment, volia concentrar el màxim de poder. No compartia el poder amb ningú. I això va ser el que va provocar el seu assassinat. Dècades abans, quan era un general jove i ambiciós, Cèsar havia declarat que el camí cap a la glòria a Roma començava lluny de la capital, als camps de batalla. La seva set de conquestes militars generaria la construcció d'una de les gestes d'enginyeria més intimidadores de Roma. Any 55 abans de Crist. Juli Cèsar du 8 legions romanes, un total de 40.000 homes, cap al nord a través de la Gàl·lia, una província romana que comprenia les actuals França, Bèlgica i Suïssa. Vol anar a Germània, Alemanya, i travessar el Rin, perquè fins aleshores no ho havia fet cap general. Vol ser un conqueridor de l'altura d'Alexandre el Gran i arribar a terres desconegudes. El riu Rin
queda al límit dels territoris coneguts. Durant segles ha fet d'escut i ha protegit les tribus germàniques de l'expansió romana. Fins aleshores, cap exèrcit no l'ha pogut travessar amb forces suficients per conquerir Germània. Però Cèsar no és un guerrer qualsevol. Podia haver-lo travessat amb barques, però com voleu que Juli Cèsar s'enfili a una barca de rems? Com vols posar 8 legions en una barca i travessar un riu? De cap manera, l'havien de travessar al galop, l'havien de travessar a cavall. Des del punt de vista de l'enginyeria, les dificultats de construir un pont sobre un riu com aquell eren enormes a causa de la profunditat de l'aigua i la força del corrent. Si tenim en compte que s'havia de fer de pressa per les necessitats militars, es tracta d'una obra realment excepcional. El pont havia de tenir una longitud equivalent a 4 camps de futbol i havia d'aguantar el pes de 40.000 soldats. Malgrat l'amplada, la profunditat i els forts corrents del Rin, Juli Cèsar està decidit a sortir-se'n. Travessar un riu d'aquesta magnitud amb un pont et fa guanyar molts punts entre els teus. Però també t'ho agraeixen els de l'altra riba, que queden bocabadats davant de l'espectacularitat de l'obra. Amb la velocitat i l'eficàcia d'una màquina ben greixada, els soldats de Cèsar transformen metòdicament els arbres de la regió en un pont que creix dia a dia. Cada hora que passa, aquest miracle de l'enginyeria s'acosta uns centímetres a l'anhelada riba nord del Rin. Devia ser com si avui baixés una nau espacial del cel de les dimensions de mig Manhattan i amb algun dispositiu magnètic fos capaç d'aixecar edificis en l'aire. Seria un espectacle impressionant. No ho entendríem. Els fonaments del pont eren una sèrie de pilars de fusta clavats a la llera del riu. Cada pilar feia mig metre de gruix. Cap a la meitat del pont havien de fer gairebé 9 metres d'alt per arribar de la superfície al fons. Clavant els pilars en diagonal, els enginyers de Cèsar van augmentar l'estabilitat del pont. Clavant els pilars en diagonal i connectant-los, van fer el que els fusters fan amb un cavallet, que amb les potes en angle aprofita les forces per mantenir-se dret i per oferir un espai de treball estable. El fet de formar un angle els dona molta més resistència contra la força del riu i contra el creixement del riu i tot això. Però és molt més difícil clavar un pilar en angle al fons del riu que clavar-lo verticalment. Van haver de treballar amb molt de compte amb bastidors de fusta per clavar els pilars a la llera. Al costat del corrent, els pilars s'inclinaven en la direcció del corrent. 12 metres corrent avall, els corresponents pilars s'inclinaven en sentit contrari al corrent. Una biga llarga de 60 centímetres de gruix unia cada parella de pilars. Entre biga i biga es van parar uns travessers i la superfície es va acabar amb uns feixos molt compactes de pals. El disseny del pont era innovador, però el més sorprenent d'aquesta obra d'enginyeria va ser la velocitat amb què es va construir. 10 dies després d'ordenar-ne la construcció, Cèsar va marxar a través del pont cap al seu destí. Si avui intentéssim construir un pont com aquell amb aquella tecnologia, no podríem fer-ho en tan pocs dies. Només podríem fer-ho si tinguéssim milers de soldats lleials i sacrificats, totalment entregats a Cèsar i a l'objectiu de travessar el Rin per aterrir als germànics. Cèsar havia calculat que els germànics tenien uns 430.000 soldats, més de 10 vegades el seu propi exèrcit. Però quan els germànics van veure les legions romanes travessant el Rin, van córrer a refugiar-se a un terreny més alt. Els següents 18 dies, Cèsar va explorar lliurement el territori al nord del Rin sense trobar-hi resistència. Després va sortir de Germània travessant una altra vegada el pont i el va desmuntar, deixant molt clar què podia arribar a fer. El significat era evident. Roma pot anar on vulgui. No la pot aturar ningú. Per ser més clar encara, Juli Cèsar pot anar on vulgui.
El pont de Cèsar va ser un primer indici de la seva ambició indestructible. Una dècada després, aquella ambició duria un poder sense precedents, però també acabaria sent la seva perdició. Quan el van nomenar el primer dictador a perpetuïtat de Roma, als 55 anys, i l'any 44 abans de Crist, pels corredors del Senat romà van començar a ressonar els primers rumors d'un assassinat. Va fer certs moviments que suggerien que volia que l'adoressin com un déu. La seva ambició superava tant els límits del que els romans en general i els senadors en concret consideraven acceptable que el van assassinar. En vida, Juli Cèsar va modificar per sempre el paisatge polític de Roma. Un cop mort, representaria el potencial i el perill del poder absolut. Quan van assassinar a Cèsar, podia passar qualsevol cosa, però l'esfondrament de Roma era inevitable. Aquell assassinat va causar un daltabaix immens i, naturalment, va provocar l'aixecament del poble, també. El regnat de Cèsar va ser un moment crucial en la història política de Roma. La seva conquesta de la Gàl·lia va expandir l'abast de la influència romana. La consolidació del seu poder va marcar la mort de la República Romana, governada per senadors i cònsols elegits democràticament, i el naixement d'un imperi en què uns emperadors tirans podien manar amb absoluta autoritat. Alguns van utilitzar el seu poder per construir magnífiques meravelles d'enginyeria. La vanitat, els excessos i la tendència a ignorar els altres van dur l'imperi al caire de la destrucció. Finalment, Roma es convertiria en la civilització més poderosa i tecnològicament més avançada de la història del planeta. Avui, Roma és una ciutat del segle XXI on xoquen l'antic i el modern. A Roma es pot aprendre de tot. De tot. Perquè Roma va ser el patró de la història mundial durant 1000 anys, com a mínim. Roma és el centre d'un imperi immens que començava a Bretanya i s'estenia fins a Armènia, a l'Àfrica i a Germània. Va ser un imperi extraordinari. Diu la llegenda que Roma la van fundar l'any 753 abans de Crist, Ròmul i Rem, dos germans abandonats de petits i criats per una lloba. Els dos germans van decidir construir la seva pròpia ciutat a les ribes del Tíber, però no es van posar d'acord en qui la governaria i tot plegat va acabar amb un assassinat. Rem va morir en mans de Ròmul, que va donar nom a la ciutat. No serà l'última vegada que un vessament de sang decideixi el futur de Roma. La guerra civil és una de les característiques intrínseques del creixement de l'estat romà. La història, la tradició de Ròmul i Rem, ressona a través de tota la història de Roma. Al principi, Roma era un petit regne més dels molts que lluitaven pel poder al centre d'Itàlia. Però a diferència de molts dels seus veïns, que desconfiaven dels forasters, Roma era un paradís per als marginats ambiciosos. Ròmul va dir: com que tenim poca població, donaré asil. Crearé una mena de zona lliure per tothom. Per esclaus fugitius, bandolers, pirates, per tothom. Veniu a formar part d'aquesta gran idea que és Roma. És una actitud excepcional. Des de bon començament els romans van ser un poble obert. Aquesta obertura de mires va estimular un intercanvi lliure d'idees, com ara les teories arquitectòniques importades d'altres cultures. Gràcies a la tecnologia dels veïns, com els etruscos, Roma es va convertir en una potència regional. Els romans tenien una habilitat extraordinària per utilitzar tecnologies del passat i adaptar-les als seus objectius, millorant-les, perfeccionant-les. Dels etruscos van aprofitar la tecnologia per construir carreteres,
transportar aigua amb túnels, construir muralles grans i extraordinàries. Van produir moltes coses noves basades en la tecnologia etrusca. La primera gran obra d'enginyeria de la ciutat va ser la Cloaca Màxima, una gran xarxa de clavegueres que encara funciona avui dia, 2.500 anys després de la seva construcció. La Cloaca Màxima abocava els residus dels carrers de Roma al riu Tíber. Els enginyers també van fer servir els canals subterranis per drenar la maresma que s'estenia entre els poblats dels turons que envoltaven la ciutat. Allà van construir el Fòrum, el barri central de l'antiga Roma. La construcció de la Cloaca Màxima va ser un element clau a l'hora de transformar Roma, que fins aleshores era una sèrie de tribus que vivien en diferents turons al voltant d'uns aiguamolls, en una cultura unificada i centralitzada. El nou fòrum romà, que es va crear amb el drenatge aconseguit amb la Cloaca Màxima, va permetre que aquella cultura es consolidés en un únic centre. Mentre la cultura romana s'anava consolidant, la influència que la ciutat tenia sobre els seus veïns va començar a créixer. Cap al segle IV abans de Crist, Roma controlava la major part del centre d'Itàlia. La ciutat va encarregar als seus enginyers que creessin una infraestructura de comunicacions que unís aquell imperi en expansió. Antigament, existien dos sistemes bàsics de transport. El transport per terra, a cavall o a peu i amb carros, i el transport per mar. Abans de l'Imperi Romà, no existien carreteres tal com les coneixem avui dia. Tot això va canviar el 312 abans de Crist, quan es va construir la Via Àpia. Aquesta primera via nacional romana s'estenia uns 211 quilòmetres des de la capital fins a la Campània, la seva província del sud. Per traçar el camí més recte i directe al llarg de la costa, els enginyers romans van fer servir un instrument molt especialitzat. Els romans van fer servir una eina que es deia groma, que era un pal vertical que es clavava a terra amb una creu a la part superior i llavors miraves per la creu per alinear dos punts. La principal diferència entre les carreteres romanes i les actuals és que les romanes no negociaven revolts, eren rectes i llavors giraven fent un angle i continuaven en una altra direcció. El problema, quan construeixes carreteres rectes en totes direccions, apareix quan topes amb rius i valls i els has de travessar. Si calia, s'obrien pas per la muntanya per mantenir la línia recta. Un cop obert el pas ideal, feien una rasa ampla i l'omplien amb sorra i còdols per tenir una base sòlida. Després hi posaven una capa de grava que compactaven amb argila o morter. La superfície superior era una capa de lloses gruixudes col·locades en angles per drenar l'aigua cap a les bandes. Per primer cop es va fer una pavimentació estable, una pavimentació que podia resistir el pas del temps, que suportava el trànsit de carros i, per tant, el pas d'exèrcits. Les carreteres impressionaven. Veies la carretera i t'imaginaves el que trigarien 2 legions, uns 10.000 paios a plantar-se a casa teva. T'hi devies pensar molt abans de buscar les pessigolles als romans. Quan van assassinar Juli Cèsar l'any 44 abans de Crist, Roma controlava la major part de l'Europa occidental i el nord de l'Àfrica. Un segle abans havia derrotat Cartago i s'havia convertit en l'única superpotència del Mediterrani. El successor final de Cèsar va ser el seu renebot Octavi, que va prendre el nom d'August i va ser coronat primer emperador de Roma. Amb August, la xarxa de carreteres de Roma es va ampliar fins a tots els racons de l'imperi. I amb les vies pavimentades va arribar el moment de buscar nous destins. Amb August comencen a aparèixer per tot arreu ciutats a l'estil de Roma, amb un fòrum, un teatre, un amfiteatre, una basílica i totes les característiques pròpies d'una ciutat romana.
Pels pobles de les províncies conquerides, les noves ciutats eren una important ratificació de l'estil de vida romà. Les noves ciutats, els centres urbans, atreien molta gent i eren símbols de civilització, d'un nivell de vida més alt, feines interessants. La gent anava on hi havia diners, on hi havia feina, com avui. Els habitants dels països conquerits acabaven abraçant les idees romanes. La millor eina que tenien els romans per crear-se una imatge eren les mateixes ciutats romanes. I aquelles ciutats encara existeixen avui. Londres, Bonn, París, són un testament de l'expansió de la cultura de Roma a través de les seves ciutats. Els enginyers de Roma tenien una arma secreta que els permetia construir amb més força i més velocitat que els altres. Formigó impermeable barrejat amb una sorra volcànica anomenada putzolana. Els primers formigons eren una barreja senzilla de calç i aigua. Tot i que es tornaven consistents, no eren gaire forts, i les partícules dels primers formigons s'esgronaven amb gran facilitat. Però el formigó romà, la putzolana, reaccionava amb la calç per constituir un formigó molt semblant a l'actual, molt més fort. L'ús de morter hidràulic en comptes de morter no hidràulic va suposar l'arribada d'un material molt més resistent, que es torna consistent amb l'aigua i tot, i més durador. Es va convertir en l'element clau del desenvolupament de l'arquitectura romana. Durant el regnat d'August, aquest formigó va solidificar el control romà sobre l'Europa occidental i va permetre als constructors romans dominar el paisatge amb enormes monòlits artificials. Una obra en concret revolucionaria la vida quotidiana romana durant molts segles. Al primer segle abans de Crist, Roma s'havia convertit en l'única superpotència europea. Els romans expandien el seu imperi portes enfora, però també miraven endins i feien servir la seva superior capacitat arquitectònica per millorar la qualitat de vida dins les muralles de la capital. De totes les obres dels enginyers romans, cap no va canviar la vida dels seus ciutadans tant com l'aigua corrent. El sistema romà de distribució d'aigua va significar un enorme salt endavant. A la capital, 11 línies d'aqueductes proporcionaven un subministrament constant d'aigua dolça als seus ciutadans. Junts aportaven a la ciutat més de 900 milions de litres d'aigua procedent de fonts situades a molts quilòmetres. Els aqüeductes van revolucionar la vida diària dels ciutadans romans, no solament dels jardins i les viles dels rics i els palaus imperials, sinó de tots els romans. A la ciutat de Roma hi havia una gran quantitat d'aigua que mantenia una població enorme. Els aqüeductes van alimentar el creixement d'una nova cultura urbana. Amb un subministrament constant d'aigua, a la capital podien viure de manera neta i còmoda fins a 1 milió de persones. L'aigua dels aqüeductes s'endú la brutícia humana i manté netes les ciutats. Un dels motius que fa pensar als romans que són superiors als altres és que són més nets. Cap emperador no pot atorgar-se tot sol l'èxit dels aqüeductes, ja que es van construir en uns quants segles. Però va ser Claudi, l'emperador desfigurat i quec, el que va tenir un major impacte en el subministrament d'aigua a Roma. Abans d'arribar al poder, Claudi havia estat la riota reial. El consideraven un invàlid i fins i tot l'amagaven del poble. Caminava d'una manera molt estrafolària. No parava de moure el cap i reia exageradament. No era gens elegant i, a més, tenia problemes de salivació. Tot plegat resultava força desagradable. A pesar de tots aquells defectes, Claudi va ser prou llest per aconseguir el poder quan se li va presentar l'ocasió.
L'any 41 després de Crist van assassinar la major part de la família reial com a venjança pel regnat sanguinari de Calígula, nebot de Claudi. Però Claudi el van trobar amagat rere una cortina i li van perdonar la vida. Amb la seva vida en joc, va aconseguir subornar la guàrdia pretoriana perquè el proclamessin emperador. Aquest oportú suborn canviaria el curs de la història de Roma. Un cop emperador, va governar força bé, com a mínim des del nostre punt de vista. És evident que no era un carallot. Durant el regnat de Claudi, l'imperi va fer passos endavant força sorprenents. A les fronteres, les seves legions van conquerir la Britània, cosa que ni Juli Cèsar mateix va aconseguir. A Roma van construir dos importants aqüeductes, l'Aqua Claudia i l'Annio Novus, que van suposar un augment espectacular de la quantitat d'aigua que arribava a Roma. Els aqüeductes no són tan complicats en teoria. L'aigua busca sempre el nivell més baix i, per tant, pots dur aigua pendent avall d'un punt a un altre. És un principi bàsic que tothom coneix, però a la pràctica construir un aqüeducte no és tan senzill. Els romans van construir els seus aqüeductes de manera que s'acostaven a la ciutat formant un pendent. Aquest pendent era d'1 centímetre cada 100 metres. El pendent de l'aqüeducte s'ha de calcular amb grans distàncies. A vegades hi havia 30, 40 o 60 quilòmetres des de les fonts de les muntanyes fins a les ciutats. El pendent havia de ser exacte, no se'n podien desviar independentment de la naturalesa del terreny. Per mantenir el desnivell precís de l'aigua a través de muntanyes, els enginyers romans les van travessar amb túnels que tenien l'angle necessari exacte. Quan els conductes arribaven a una vall baixa, els havien d'elevar amb murs de pedra. Si els murs havien de superar els 2 metres, els romans estalviaven en materials de construcció reforçant l'estructura i perfeccionant un concepte arquitectònic antic, l'arc. L'arc va revolucionar l'arquitectura al món antic perquè permetia salvar distàncies més grans que abans. Van canviar del tot el concepte espacial de l'arquitectura romana. Construïen l'arc al voltant d'una bastida de fusta temporal que aguantava a lloc cada una de les pedres fins que es col·locava la dovella al centre. La dovella distribuïa uniformement el pes a banda i banda de l'arc i permetia als constructors afegir-hi més pedres al damunt. L'arc suposa una gran millora respecte a un mur en termes d'eficàcia i resistència. Es necessita menys material per construir un arc. Els arcs són molt forts a l'hora d'aguantar sostres, aqüeductes o qualsevol altra cosa que hi vulguis col·locar al damunt. Una columna de 10 quilòmetres d'arcs duia l'Aqua Claudia travessant les valls camí de Roma. Els aqüeductes tenien un sostre cobert, però si treus el sostre, pots veure l'aigua com s'acosta a la ciutat, com un riu. Quan arribava a la ciutat, cada aqüeducte buidava l'aigua en 3 dipòsits. Un per a les fonts públiques, un altre per als banys públics, i el tercer per a l'emperador i els romans rics que pagaven per tenir aigua corrent, un concepte que es va avançar molt al seu temps. Al primer o al segon segle després de Crist, pràcticament totes les cases tenien aigua corrent. És increïble perquè no es va aconseguir ni en tota l'edat mitjana. Amb la construcció de l'Aqua Claudia i l'Annio Novus, l'emperador Claudi va reactivar el sistema de distribució d'aigua a Roma. La seva obra pública va ser un gran èxit, però les eleccions que va fer en la seva vida privada van acabar significant la seva perdició. Segons la tradició, Claudi era un home sotmès a les dones que l'envoltaven. Un home que estimava massa les seves dones i, sobretot, les seves esposes, que depenia massa d'elles.
Va causar un gran enrenou a tot l'imperi quan es va casar amb la seva neboda Agripina, la maquinadora germana de Calígula. Agripina procedia d'un estirp de dones ambicioses, populars i poderoses. Va ser una mena de Cleopatra del seu temps. Era obstinada, orgullosa i ambiciosa. Era terriblement ambiciosa. Havent viscut tota la vida envoltada d'emperadors, Agripina volia conèixer el poder personalment. Va fer servir tot el seu atractiu físic i polític per obtenir-lo. I quan un envellit Claudi va cedir als seus encants, va utilitzar el seu únic fill com a mitjà per perpetuar el seu poder. La principal intenció d'Agripina a l'hora de seduir Claudi i convertir-se en emperadriu era assegurar-se que el seu fill acabés accedint al tron. L'any 50 després de Crist, Agripina va convèncer Claudi que nomenés successor al seu fill d'un matrimoni anterior en detriment del fill biològic de l'emperador. Al cap de 4 anys, Claudi moria enverinat per un bolet i l'ambició de la seva esposa. D'un dia per l'altre, Agripina va passar de ser la dona d'un emperador a la mare d'un altre. Es deia Neró, un tirant potència de 16 anys que duria la catàstrofe a l'imperi. L'any 64 després de Crist, un petit incendi es converteix en un infern que dura una setmana. Redueix a cendres una gran part de Roma i deixa milers de persones sense casa caminant pels carrers. L'incendi del 64, l'incendi de Roma, va ser una tragèdia enorme. Van cremar gairebé 3/4 parts de la ciutat. I com que la ciutat estava formada sobretot per cases de gent pobra, de fusta, les flames ho van devorar tot. El principal sospitós és l'emperador mateix. Es diu que van veure Neró tocant la lira en una torre pròxima mentre el foc destruïa la ciutat. Diuen que va contemplar l'incendi com si fos un espectacle i que va anar a la torre de Mecenes, des d'on va recitar l'incendi de Troia. Segons la tradició, Neró tocava la lira mentre Roma cremava. Després de l'incendi, les seves accions van ser igualment comprometedores. Neró va confiscar una tercera part de la ciutat cremada per al seu ús particular i van prendre la construcció del monument d'autocomplaença més costós de l'imperi. Un complex de palaus amb una extensió de 80 hectàrees al centre mateix de Roma. Es va començar a estendre el rumor que havia provocat l'incendi expressament per destruir la part de la ciutat on volia construir-se un palau. Neró va atribuir l'incendi a un nou culte religiós, el cristianisme, i va condemnar centenars de cristians a morir cremats o penjats als carrers de Roma. Va ser l'últim d'una sèrie d'actes esgarrifosos que van marcar el llegat anòmal de Neró. Va servir al cap d'una de les seves exdones a la seva nova esposa com a regal, a petició d'ella. I després, en un atac d'ira, la va matar d'una puntada a la panxa quan estava embarassada. Neró deu la seva terrible reputació a moltes barbaritats que culminen en un dels pitjors actes que es poden cometre, l'assassinat de la pròpia mare. Agripina, que havia preparat l'arribada al poder de Neró matant el seu marit Claudi, va ser la mare més dominant de l'antiguitat. Esperava compartir a mitges el poder amb el seu fill.
Va decidir eliminar la seva mare. Va provar diferents mètodes. La primera vegada va intentar enverinar-la 3 cops, però ella havia pres antídots molt potents i va sobreviure. Poc després, un dia va anar a una naumàquia, un espectacle naval en què es representaven batalles navals i s'enfonsaven vaixells, i se li va acudir fer servir un d'aquells vaixells per dur a terme el seu pla. Va preparar un vaixell que va recollir Agripina i la va escortar fins a la badia. I allà, al moment precís, el vaixell es va enfonsar. Però ni així no va poder fer callar aquella dona, perquè Agripina va aconseguir fugir nedant. Finalment, Neró es va veure obligat a enviar uns assassins a Sou per matar-la. Aleshores, se'n va desempallegar per sempre. Quan els assassins se li acostaven, Agripina va ordenar simbòlicament als botxins que li clavessin la daga al ventre. Els va dir: claveu-me-la al ventre, que va dur Neró. Quin drama. Fins que va morir, Neró va tenir visions del fantasma de la seva mare. Unes visions que el van enfonsar encara més al pou de la follia. Amb el pas del temps, Neró es converteix en un personatge cada cop més solitari i al mateix temps, i potser per això, més paranoic i més cruel. Empès pels seus deliris, Neró va començar a construir el palau de plaer més luxós de l'imperi, en terrenys del poble i amb diners del poble. Imagineu-vos que Bill Gates transforma Central Park en el seu palau personal. Just al centre de la ciutat, on viu la gent rica i influent. Va ser sorprenent. Neró va esprémer les províncies per obtenir els diners que necessitava. I a Roma també va demanar diners als rics. Si li llegaven els diners, salvaven la vida. Devia ser espantós viure en aquella època. La Casa d'Or de Neró es va construir amb la suor i el dolor dels treballs forçats. A l'antiga Roma, l'esclavitud era una pràctica normal i acceptada. Un de cada 3 habitants de la ciutat era esclau. Les gestes de Roma serien impensables sense l'esclavitud. L'esclavitud formava part del que generava els beneficis necessaris per mantenir i expandir l'imperi. Sense cap mena de dubte, l'esclavitud també va ser molt important en la construcció dels grans projectes que definien l'essència de la Roma imperial. El nou palau de Neró reflectia la percepció divina que l'emperador tenia d'ell mateix. Havia de semblar una vila costanera enmig de la ciutat. Vinyes, jardins i pastures per a animals salvatges havien de cobrir el que havia estat el nucli de Roma. Al centre del complex havia de ser un llac artificial i un pavelló amb passejos coberts de més d'1 quilòmetre de longitud. Una ala d'aquell pavelló, de 150 habitacions, encara sobreviu avui enterrada sota la Roma moderna. El seu interior cavernós demostra el domini romà d'una altra innovació arquitectònica: el sostre de voltes. Una volta és un arc que s'ha estirat al llarg d'un eix. Quan has construït aquesta estructura un cop i tens un arc, mous l'estructura, construeixes un altre arc, mous l'estructura, construeixes un altre arc, i així tens una volta llarga. Pels romans va ser un sistema de construcció molt eficaç. Quan la Domus Aurea, la Casa d'Or, es va acabar al cap només de 4 anys, l'emperador Neró va exclamar: «Per fi puc començar a viure en una casa digna d'un ésser humà». Les ruïnes que en queden són un esquelet fred i humit del palau decadent on va viure.
Aquestes cambres de maó i formigó estaven guarnides amb or i recobertes de frescos de colors i joies valuoses. Al sostre hi havia incrustades pedres precioses i semiprecioses. Hi havia lapislàtzuli, cristall de roca, quars rosa, que només servien per capturar la llum. Amb la construcció de la Domus Aurea, Neró demostra que no és generós amb els seus recursos personals com els bons emperadors. I crec que va ser una de les coses que van precipitar la seva caiguda. La seva conducta supera tant els límits del que els senadors i els romans esperen del seu emperador que n'acaba pagant les conseqüències. L'any 68 després de Crist, al cap de pocs mesos de traslladar-se a la Domus Aurea, Neró va ser enderrocat per una onada de sublevacions. El senat el va declarar enemic públic i els seus propis guàrdies el van perseguir com un fugitiu. Quan estaven a punt de capturar-lo, Neró es va segar el coll amb l'ajuda d'un esclau lleial. Les seves últimes paraules van ser: «Quin artista mor amb mi». Neró va morir com l'actor grandiloqüent que sempre havia volgut ser. Una mena d'actor de tragèdia en un escenari tràgic. Les seves últimes paraules completen la imatge d'una persona que no es considerava un emperador, sinó una estrella. Després de la mort de Neró, els romans van intentar enterrar qualsevol record seu i del seu regnat opressiu. L'any 104 després de Crist van cobrir la Casa d'Or amb terra i runa. Serviria de fonaments per un complex de banys que l'emperador Trajà hi va fer construir al damunt. Els següents 1.300 anys va quedar colgat i oblidat sota una ciutat en canvi. Fins que al segle XVI, un pou sec va tornar uns exploradors al ventre de la bèstia. A dins van descobrir uns frescos estrafolaris que van servir d'inspiració a molts artistes del Renaixement. La paraula grotesc és un terme artístic que serveix per descriure aquells éssers estranys que hi van trobar i que eren mig humans, mig animals, mig arquitectura, mig decoració. La Domus Aurea és un testament immortal del regnat esgarrifós de Neró, marcat per la bogeria, els assassinats en massa i l'autocomplaença més exagerada. Quan aquell regnat va acabar, el futur de l'imperi romà era molt incert. Tots els emperadors, des de Juli Cèsar fins a Neró, descendien d'un mateix llinatge. Per primera vegada el control de l'imperi quedava vacant. Ningú no sabia què passaria. L'únic segur és que es vessaria sang i que fins que s'acabés viurien una mala època. Any 69 després de Crist. L'emperador Neró s'ha suïcidat. Per primera vegada des de l'assassinat de Juli Cèsar, Roma no té successor al tron. Entre els principals generals de l'imperi esclata una lluita pel poder. Es llancen els exèrcits els uns als altres en una aposta sanguinària pel poder. El vencedor acaba sent Vespasià, un general senzill i directe que havia dirigit les legions de Roma a la guerra de Judea. No és de sang reial i no s'assembla en res al seu predecessor tirà. Vespasià era l'anti-Neró. Era tot el contrari de Neró. Va ascendir gradualment l'escalafó i era un home pràctic i dur que no suportava les pretensions i n'estava orgullós. Vespasià és el típic home que s'estima més anar a un partit de futbol que a l'òpera. A diferència de Neró, que va explotar les aptituds dels seus enginyers per als seus projectes vanitosos i colossals, Vespasià va posar a treballar les principals ments arquitectòniques de Roma per al poble.
Va començar drenant l'enorme llac que Neró havia construït al seu palau. Allà mateix faria alçar la meravella arquitectònica més famosa de Roma, un lloc on es pogués canalitzar tot el caos que havia consumit la ciutat. S'havia de dir l'amfiteatre Flavi, tot i que el coneixem com a Colosseu. Vespasià va agafar un espai destinat a l'ús privat d'un mal emperador i el va transformar en un espai públic que servirà per divertir tot el poble de Roma. Va ser una obra de propaganda molt audaç. Feia segles que els gladiadors vessaven sang en nom de la diversió. Però el poble romà volia espectacles més grans, més atrevits. El Colosseu donaria als gladiadors un camp de batalla permanent i modern i els jocs adquiririen un nivell de crueltat com no s'havia vist mai en la història de l'imperi. Era el gran teatre, el gran recinte. T'oferia tota mena d'espectacles. Et portaven a la llotja des d'animals que venien dels racons més apartats del món a captius de terres llunyanes. I tot plegat al centre de la ciutat. És, sens dubte, l'amfiteatre més gran del món, un monument excepcional per les seves dimensions i també excepcional per l'organització de les obres amb què es va construir. La construcció del Colosseu va començar l'any 72 després de Crist. Es va finançar amb la venda d'unes relíquies valuoses procedents del temple jueu de quan Vespasià va saquejar Jerusalem. En aquella campanya es van dur a Roma 12.000 presoners jueus per construir l'amfiteatre. Treballaven en condicions duríssimes. Els explotaven fins al límit. Van abocar més de 6.000 tones de formigó i van transportar blocs de tosca calcària des d'una pedrera situada a més de 30 quilòmetres. A mesura que l'edifici guanyava altura, feien servir menys calcària, una roca forta, pesant i cara, i més ingredients més barats i més lleugers. Els romans tenien grues de fusta molt elaborades i dispositius per aixecar pedres, i ho feien amb facilitat, des de terra fins a altures molt considerables. En només 8 anys, aquella estructura imponent va créixer fins a 50 metres d'altura. Al seu costat, qualsevol edifici quedava petit. És l'estructura romana antiga més alta de la història. És l'amfiteatre de la capital. Què era Roma? Roma era molt més gran que les altres ciutats i molt més rica. I en l'antiguitat va passar a simbolitzar el poder, la capacitat d'enginyeria i la riquesa. Els amfiteatres de Roma es van construir a partir d'una estructura sorprenentment senzilla, que unia 2 teatres grecs per formar un teatre rodó. El Colosseu va marcar una nova fita en el disseny romà d'amfiteatres. Contenia una complexa xarxa de corredors i escales que permetien l'entrada i la sortida de 70.000 romans en un temps rècord. Com passa amb els estadis moderns, tothom que anava al Colosseu tenia una entrada amb el número corresponent que s'indicava sobre les portes d'accés. El complex estava pensat per controlar les multituds i perquè hi estiguessin còmodes. Hi havia 110 fonts i 2 banys, prou grans per poder donar servei a una multitud. El Colosseu tenia fins i tot un sostre retràctil. Quan feia molta calor, sobre el pis superior desplegaven un tendal, anomenat velarium, per protegir els espectadors del sol. El manipulaven mariners de les forces navals romanes disposats a dalt de tot de l'arcada del Colosseu. El podien moure en funció del sol i del vent. Així, el Colosseu era com si tingués aire condicionat. Estava protegit del sol i els operaris movien uns pals des de dalt de tot de les arcades. Aquests pals es movien per uns forats que encara avui es poden veure des de fora. Amb els pals movien un tendal immens que cobria el Colosseu.
L'any 80 després de Crist es va posar punt final a la construcció del Colosseu. Però Vespasià no va viure per veure la inauguració del seu monument més gran. Va morir de mort natural un any abans. La cerimònia d'inauguració va córrer a càrrec del seu fill Tit. Durant 100 dies seguits, els romans van assistir al Colosseu per veure tota mena de carnisseries imaginables. Un dia es van matar 5.000 animals i hi van morir milers de gladiadors i presoners. Fora de l'arena, aquest vessament de sang només es podia veure en una guerra. Però a dins era pur espectacle. Durava tot el dia. Al matí hi anaven a veure lluites entre homes i animals, on morien tant els uns com els altres. Cap al migdia presenciaven l'execució de presoners. Es guardaven el millor pel final i als vespres hi havia l'espectacle principal, com si fos l'horari de màxima audiència de la televisió, els combats de gladiadors, homes contra homes. Els combats de gladiadors atreien molt de públic al Colosseu, però no n'eren sempre el plat fort. Un dels espectacles més impressionants, més impactants del Colosseu, eren les naumàquies, les batalles navals. Una batalla naval amb homes de debò, amb vaixells de debò, especialment preparats. Sense cap mena de dubte, podien desviar aigua d'un dels aqüeductes per dur-la al Colosseu i omplir-lo fins a una certa altura. Estudis recents del Colosseu revelen que hi ha una sèrie de canals d'aigua per inundar les subestructures de l'edifici. Per tant, les batalles navals van ser una realitat. Cristiano Ranieri és el primer arqueòleg modern que ha explorat el laberint de canals d'aigua que s'estén per sota del Colosseu. Creu que ha trobat proves irrefutables d'un sistema de canonades que es feia servir per inundar l'arena per a les batalles navals. Sota l'arena hem trobat uns túnels molt antics, més antics que el Colosseu, de l'època de Neró, i per tant, contemporanis de la Domus Aurea. Els canals d'aigua originals construïts a sota del llac artificial de Neró no es van tocar quan s'hi va construir el Colosseu a sobre. Es podrien haver modificat per inundar i drenar l'arena. En aquestes imatges que s'emeten per primera vegada per televisió, en Cristiano du el seu equip de bussos per dins d'aquests canals antics amb una aigua contaminada pels residus de 2.000 anys. Sota el Colosseu, descobreix un dipòsit amb una connexió directa a un aqüeducte pròxim. En Cristiano creu que l'aigua d'aquest aqüeducte es podia desviar per fer-la arribar a l'arena. També ha trobat proves de canonades de drenatge connectades al clavegueram de la ciutat que es podien haver utilitzat per drenar l'aigua de l'arena cap al riu Tíber. Tenien un sistema de canonades i aquests túnels es van fer servir per negar l'arena per les batalles navals. Les batalles navals del Colosseu suposaven un èxit arquitectònic extraordinari, però van ser una moda passatgera a l'arena més famosa del món. Al cap d'una dècada es va deixar d'inundar l'arena a favor d'una renovació que revolucionaria els jocs. Una nova superestructura de 2 pisos sota l'arena anomenada hipogeu. Aquesta estructura incloïa un sistema d'ascensors i trapes per on els tigres i els gladiadors apareixien de cop i volta a l'arena per matar les seves víctimes desprevingudes. Tot i que l'espectacle es feia a l'arena, la columna vertebral, el nervi central, l'autèntic sistema de suport, era a sota, a l'hipogeu. Per aquí corrien els lleons, aquí provocaven els animals engabiats, aquí hi havia reus condemnats en gàbies i gladiadors que esmolaven les espases i es preparaven per morir.
Quan començaven els jocs, al terra de l'arena s'obria una trapa i amb un sistema de politges i ascensors feien pujar a l'arena un lleó o una pantera. Quan s'obre la trapa, quedem encegats per la llum, sentim els crits de la multitud i llavors la trapa es torna a tancar. I ens quedem contemplant la nostra pròpia mort entre els crits, els laments i l'olor de sang, animals i homes. Violents, sanguinaris, denigrants, emocionants. Els Jocs del Colosseu eren l'espectacle romà per excel·lència. I tots els que hi entraven quedaven bocabadats davant la destresa arquitectònica de la civilització més avançada del món. Després d'una dècada de força i estabilitat amb Vespasià, aquella civilització arribava al punt culminant del seu poder. I la generació següent de governants faria servir aquell poder per construir miracles artificials més grans i més agosarats. Les meravelles de l'imperi romà en el següent Cronos.